benvinguts, gràcies per apuntar-vos a aquesta sessió de treball i d'informació. El que venim a explicar avui és una miqueta, farem una agenda molt senzilla en la que parlarem primer una miqueta del programa Més Cults i quines components té que us poden ser útils, sobretot de cara a aquest començament de curs i les coses que anem a fer. I després, un cop fet això i una petita calendari de les activitats que farem aquest any, passaré la paraula a Roser Cussó, que farà tota la part d'explicar-vos totes les novetats i totes les coses que venen aquest any a Map Education i a l'Scratch Challenge, els materials nous, els mòduls, totes les coses que podeu treballar, i després farem una sessió de preguntes i respostes que també crec que serà molt interessant. Mentre estàvem esperant que es connectés tothom i no em sentíeu, us he passat unes preguntes i m'agradaria que us pogués contestar també perquè us podem adreçar millor a vosaltres i saber amb qui estem parlant i quins coneixements teniu, quines coses us poden interessar. Les primeres preguntes ja les he enviat. Ara, quan acabeu de contestar-les, enviaré una segona tanda perquè, si us plau, us podeu contestar així, sabem una miqueta més on estem. Per tant, com anem amb retard per aquest petit problema tècnic, llançaré ja una miqueta la part d'explicació de què és el programa Més Cults. Més Cults és un programa que neix l'any 2012, aproximadament 2013, de la mà del Departament d'Ensenyament, de l'Ajuntament de Barcelona i de GSMA, que sota el paraigües de la Mobile Capital es proposen crear una sèrie d'iniciatives que serveixin per millorar una miqueta tota la part d'aprenentatge de competències digitals i d'ajudar també en aquesta transició tecnològica i metodològica que s'està fent en educació d'una manera molt propera i basada bàsicament en el que nosaltres tenim més expertesa, que són les tecnologies digitals. Per tant, d'aquí naixem, però a partir d'aquí s'han anat desenvolupant moltes coses. Al principi es va començar amb la signatura d'App Education, va ser una de les primeres coses que es va tocar en el programa. Una signatura que ha tingut moltíssim èxit, ha crescut molt i això ens ha portat a desenvolupar altres parts, com és aquesta part d'Scratch Challenge que vam llançar l'any passat i que aquest any escolar tornem a encetar amb els mateixos materials i materials addicionals que ens permetran també incorporar moltes novetats. Ja ho veureu després amb el que us explicarà la Roser. Aprofito per tancar aquesta sèrie de preguntes i us envio unes més. I fins també anem veient una miqueta nosaltres quins són els vostres interessos. Doncs, mentre llancem aquestes preguntes, també m'agradaria entrar una miqueta més en detall del que és Més Cults, perquè sobretot per vosaltres, que alguns ho sabreu i altres no, hi ha moltes coses del programa, a més de App Education i Scratch Challenge, que podeu aprofitar i que us poden ser útils. Abans de seguir, també us diré que aquestes mateixes diapositives, tot aquest material, el tindreu, us l'enviarem ara a l'acabar la sessió, també el tindreu penjat a la web, per si voleu descarregar. No hi ha molta informació en les diapositives en si, però es pot seguir com a refresc i com a referència. Diguem-ne, Més Cults té tota una sèrie d'iniciatives, us he comentat abans, aquí les hem referenciat en aquesta imatge. Jo tocaré algunes molt ràpidament, entre elles Mobile History Map. Mobile History Map és una plataforma de geolocalització que permet treballar... Un momentet, que ja estem amb les altres preguntes, ja les tancarem també. Permet treballar tot tipus d'assignatures d'una forma molt transversal, és a dir, de les arts, de les lletres, de les ciències, amb dispositius digitals dins de l'aula, mitjançant la geolocalització i la creació de continguts per part dels alumnes. És una plataforma molt interessant que es pot fer servir tant a primària com a secundària i us animo també a que feu una ullada i veieu si us pot interessar. També farem altres sessions de treball amb el History Map i us podem informar més enllà, però també és molt interessant que feu una ullada per veure si us pot ser útil a les vostres feines que desenvolupeu amb els vostres alumnes. Després tenim una eina que és més adreçada cap a vosaltres que cap als alumnes, que és el Toolbox. El Toolbox ve a ser un recull d'apps educatives que poden ser tant de continguts educatius com d'eines educatives. Nosaltres això el que fem és proposar totes aquestes apps a la comunitat educativa. La comunitat educativa és la que les agafa, les valora i us explica i explica com les fa servir dins l'aula. I això ho penja en aquesta plataforma per a l'ús vostre de tota la comunitat educativa, perquè podeu veure quines apps poden ser més útils per fer certes coses en la vostra labor docent, no? O inclús la vostra organització o l'organització del centre escolar. Per tant, aquesta eina és de lliure ús, us podeu registrar inclús per també fer valoracions d'apps i per tindre col·leccions vostres fetes, etcètera, etcètera. Però és molt interessant perquè, a més, fem categories, fem grups d'apps que poden ser útils i aquests grups els podeu fer servir també per veure, doncs, per exemple, vull endinsar-me a l'astronomia dins de l'aula, com ho puc fer? Doncs tota una sèrie d'apps que nosaltres suggerim per poder fer treball d'astronomia a l'aula, etcètera, etcètera. No? Per tant, amb el Toolbox trobareu una eina de molta utilitat per a vosaltres que tingueu dispositius mòbils o tabletes o altres tipus
de dispositius digitals que voleu aprofitar l'aula i necessiteu els continguts o les apps per fer-ho. Aprofito també per explicar-vos que posarem en marxa la segona edició de l'EduHack d'aquí poquet. En breu s'obrirà la inscripció. És el, si no m'equivoco, el 18 de novembre fem el 18 de novembre fem la sessió inicial d'aquesta segona edició de EduHack. Per tant, la inscripció serà oberta abans, tindreu un temps per connectar-vos, per inscriure-vos, perdó, i iniciar tot aquest recorregut, que és un recorregut llarg, que l'EduHack no és només d'un dia, sinó que és tota una feina que es fa, per intentar també trobar noves maneres d'ensenyar, noves maneres de fer propostes didàctiques, noves maneres de treballar a l'aula, mitjançant una metodologia de co-creació i design thinking que hem desenvolupat específicament perquè n'aprengueu i podeu fer-la servir amb totes les coses que feu dins la vostra feina docent. Un momentet, perquè em diuen que hi ha algun problema tècnic de que no s'acaben de veure bé les diapositives. Tornem a passar. Bueno, seguim endavant. Si algú no veu les diapositives o no les veu bé, després les tindreu a la vostra mà. Tampoc hi ha molta informació, és més el que us vaig explicant que no el que és específicament a les diapositives. Bé, avui el que venim a parlar sobretot, i ara entra la Rosa en més detall, són l'App Education i el Scratch Challenge. No explicaré exactament què són ni què fan, ja ho veureu, alguns ja ho coneixeu, però sí que us convino i us dic que el que nosaltres fem a final d'any, cap al mes de juny, i que ara ho veureu en l'agenda també, és bàsicament un certamen de concursos on busquem que les millors aportacions, les millors feines que s'hagin fet tant en App Education com a Scratch Challenge com a Mobile History Map participin en una gran festa, una gran jornada en la que bueno, venen a presentar-nos els projectes finalistes tots aquests alumnes que han participat i poden optar a premis. Per tant, la feina que feu amb aquests alumnes dins a l'aula es pot traslladar també a un concurs i uns premis que ja us convocaré més endavant, que ja veureu una convocatòria i unes bases de concurs, etc., que es publicarà, i que pot servir també per incentiu vostre i dels vostres alumnes de fer les coses sabent que a final d'any també pot haver-hi un premi a tota aquesta feina feta. No? Per tant, no només tot el que us explicaran avui dels nous continguts i de com fer-ho servir, sinó també penseu en apuntar-vos a aquests concursos que són molt divertits i sobretot el que vull dir és que qualsevol es pot apuntar. Aquí no busquem l'excel·lència, que també, però el que busquem sobretot és gent que participi, que tingui creativitat, que faci coses, que les presenti i això pot ser un bitllet per les finals. Passo ràpidament a el que és l'agenda. Això és una agenda, un calendari que a vegades és una mica canviant perquè estem a molts mesos vista, però sí que veureu a grans trets el que estem fent i quan ho estem fent. Ara l'octubre, el setembre ja està gairebé passat, ja hem fet s'ha començat ja el curs escolar, el que ja ha començat a fer Education, pot haver començat algú també el tema Scratch Challenge si ja tenia materials o ja estava treballant, i hem fet també el preregistre del IOMO, que ja s'ha fet, es va fer ja, i ara començarà a fer-se també més activitats al voltant del IOMO. Si voleu, de tot això que us estic explicant, si hi ha més informació, podeu anar després a la web i ho trobareu tot, tota la informació referent a totes aquestes iniciatives. A l'octubre enviarem les convocatòries dels premis, dels Student Awards, on surt App Education, Mobile History Map i l'Scratch Challenge, i farem també la inscripció de l'EduHack. Per tant, molt important que estigueu atents si voleu participar d'aquestes feines. Al novembre, la sessió inicial de l'EduHack, de la segona versió de l'EduHack, el segon cop que ho fem, i també fem la convocatòria dels Mobile Learning Awards, que tindran lloc al febrer. Al gener començaran les formacions de les famílies, que es fan a través de les AMPAs, per tant, aquí també les escoles poden participar demanant formacions per les seves AMPAs. Al febrer, coincidint amb el Mobile World Congress, que té lloc aquí a Barcelona, farem el IOMO, el Changing Education Together i els Mobile Learning Awards, que són les jornades que fem al voltant del Congress, una mica orientades cap a tractar temes educatius, però vistos des de l'aspecte de la tecnologia, o sigui, com la tecnologia està canviant el sector educatiu i com aquesta transformació digital ens està afectant. I el IOMO, que és bàsicament una fira de la ciència i de les tecnologies mòbils per nois i noies d'entre 10 i 16 anys aproximadament. I després cap al juny ja ens anem cap als premis que us he comentat abans i després al juliol els guanyadors d'aquest certamen de premis del juny, dels Student Awards, se'n van al Tech Camp, al nostre campament de les colònies d'estiu, on poden aprendre i poden seguir aprofundint en tot el que han après durant l'any en App Education i Scratch Challenge. Doncs fins aquí ho deixo. Ràpidament
perdó, tancaré això. Aquí el que falta ara és que entri la Roser. De tota manera, el que sí us dic és que teniu una pestanyeta per poder fer preguntes. És molt important que les preguntes que ens vulgueu fer les aneu afegint en aquest text, les aneu teclejant. No estarà l'àudio habilitat perquè sou molta gent i seria molt caòtic, però sí que és interessant que qualsevol pregunta que teniu l'aneu posant aquí i anem intentant contestar-la al final. Si de cas dono pas ara a la Roser, gràcies a tots per estar aquí i fins aviat ens veiem i sort en tots els reptes. Hola, bona tarda. Ja tornem a començar el curs, ja tornem a ser aquí. Estava repassant una miqueta la llista de les persones que esteu connectats i hi ha doncs, gent que sou allò reincidents i hi ha també molta gent nova. I el que volíem explicar-vos era tot el que hem engegat aquest any i animar-vos a que participeu al màxim possible i que ens demaneu el màxim possible perquè tota aquesta feina que esteu fent vosaltres i la feina que faran els vostres alumnes sigui el més divertida, el més educativa i el més profitosa possible. Abans de res, volia afegir en aquesta agenda que comentava l'Albert algunes altres dates o actes que específicament des del Departament d'Ensenyament estem fent al voltant de més curs. Una ja la sabeu perquè en principi ja s'acaba fins i tot l'inscripció, són els cursos telemàtics de Scratch i de Pinventor. Aquest any ja heu rebut la informació, hi ha dos cursos de Scratch, un de nivell inicial i un de nivell avançat, i dos cursos de Pinventor, també un de nivell avançat, inicial i avançat. Els dos de nivell inicial es faran ara en aquest primer torn, que acaba el gener, i els de nivell avançat, la inscripció, comença al gener i es duran a terme en el segon, en la segona part del curs. Es poden fer els dos cursos, és a dir, que hi ha gent que començarà a fer l'inicial i continuarà amb l'avançat, o es pot fer només inicial o només avançat, o no fer-ne cap, està a la vostra disposició. El que també tenim són formacions puntuals en forma de tallers que us anirem Eva, potser tens algun problema tu de so? No sé si la resta ho sent bé perquè nosaltres estem monitoritzant i ho sentim perfectament. Ah, ja està, perfecte, molt bé, gràcies. Estava dient que a part d'aquesta formació telemàtica que té la durada de les 45 hores, també farem formacions puntuals. Una d'elles ja és ja, el 7 d'octubre, farem un Scratch Day i el 21 d'octubre tenim un App Inventor Day. Són tallers de dissabte que farem ja i que la inscripció es va obrir, us ho vam comunicar i en aquest moment ja està tancada perquè ja tenim moltes més demandes que no pas places ofertades. Però com que veiem que hi ha aquesta necessitat, doncs ho repetirem, seran formacions que repetirem al llarg del curs i us anirem informant. A part d'això, també hi ha altres formacions programades que us anirem anunciant i us anirem posant al dia. És per això que és molt, molt, molt important que si participeu a l'Scratch Challenge o a App Education amb els vostres alumnes, necessitem les vostres dades i és per això que a principi de curs us vam comunicar amb tots els centres, tant de primària com de secundària de Catalunya, vam enviar la comunicació de que començava amb App Education, que començava amb Scratch Challenge i us demanàvem les vostres dades per saber quants alumnes teniu, quants grups, quin centre, quin és el vostre correu com a professor, per poder-vos mantenir contínuament al dia de totes les coses que anem fent i que anem oferint. Aquestes comunicacions aniran sortint cap a vosaltres i, a més, també engeguem aquest nou espai, aquest Nodes de Programació i Robòtica Educativa de l'ICSTEC, per tenir-vos també al dia de totes les notícies i, a més, també a recollir totes les iniciatives que feu des dels instituts i des dels centres de primària al voltant de la programació de la robòtica. Dit això, d'App Education crec que ja en sabeu molt, gairebé més que nosaltres. Molts de vosaltres ja ens heu seguit durant tots aquests anys, des del 2002 de 2013, que vam començar.
Enguany hem fet alguns canvis molt poquets en els materials, o també us ho vam comunicar a principi de curs, perquè estem preparant canvis més importants de cara al curs vinent. Aquest any on ens hem bolcat i ens hem allò enfonsat ha sigut en la iniciativa de Scratch Challenge per la gent de per l'alumne de primària, per als alumnes de primària, però també aplicable als primers cursos de l'ESO. De fet, molts de vosaltres ens heu contestat que ho faríeu el primer d'ESO, segon d'ESO, fins i tot algunes escoles, alguns instituts a tercer d'ESO. Els materials estan pensats perquè els apliqueu dintre del nivell que vosaltres considereu adient i ha estat, diguéssim, la feinada que ens ha portat doncs al final del curs passat i aquest estiu. En aquests moments ja sabeu que el curs d'Scratch està format per 3 mòduls. Estem preparant 3 mòduls més, de forma que el conjunt global serà de 6 mòduls, cada mòdul de 12 hores, de 12 sessions, cada sessió d'una hora, amb els materials complets, la guia docent, etc. I que anirem traient aquests mòduls al llarg d'aquest curs. És a dir, no ens esperarem al final del curs per treure 4, 5, 6, sinó que anirem traient successivament els mòduls corresponents. És per això que Appeducation està ara, en aquests moments, molt igual o gairebé igual com ha estat l'últim any, l'any passat, tant pel que fa a la iniciativa de tercer com a la iniciativa de quart, però que estem treballant, comencem a treballar ja per fer uns canvis força importants que estem segurs que us agradaran perquè són demandes que ens heu fet vosaltres directament i que francament eren molt, molt, molt bones idees i les tirarem endavant. Dit això, jo crec que el més interessant és que vosaltres feu les preguntes que necessiteu al voltant d'aquestes dues iniciatives. Ah, una única cosa. La setmana que ve, com a molt estirar la següent, sortiran ja les bases dels Student Awards, tant pel que fa a l'Scratch Challenge com a Appeducation, perquè ja podeu, des del mes d'octubre, començar a treballar amb els vostres alumnes amb el pensament de presentar-vos als Student Awards. Això és interessant perquè és una motivació extra pels alumnes, pensar que el seu treball es podrà presentar després en un concurs, que es trobaran amb altres alumnes, amb altres escoles, i el que us comentava l'Albert és el més important. No és qüestió de mega qualitat ni de gran qualitat, sinó de veure que la feina dels vostres alumnes doncs és recollida, és vista, és presentada, que dir-los als alumnes que no és qüestió de ser els millors, però és la qüestió de participar, d'esforçar-se, de ser creatiu. I el fet de que existeixi en la seva ment, diguéssim, aquesta fita dels Student Awards, creiem que és molt important. Dit això, ja crec que seria el més interessant deixar aquest temps que tenim per les preguntes. El que sí que passarà és que les preguntes aniran sortint, anirem contestant com puguem, però també les recollirem totes i les contestarem per correu. Una cosa que sí que em deixava i que és important és que recordeu que dintre de la iniciativa d'Appeducation teniu la possibilitat de demanar l'ajut d'experts que treballen en el món de la tecnologia perquè us recolzin, perquè vinguin a les aules a ajudar els vostres alumnes, a orientar-los, a donar-los idees. I aquest recurs dels experts, amb la plataforma d'experts i l'app associada per demanar aquestes sessions, és un recurs que és molt interessant de fer servir i que properament us farem encara més informació per aclarir-vos ben bé com heu de fer-ho servir, quines possibilitats teniu, què us pot aportar i que en traieu el màxim suc perquè realment és una de les parts d'aquesta iniciativa d'Appeducation molt interessant per als vostres alumnes pensant ja en el seu futur. Comencem amb les preguntes. Em podeu recordar el web Noda? Sí, mira, la forma més senzilla d'arribar al Noda, al Nodes de
programació i robòtica educativa és anar a la pàgina de l'ICSTEC, al projecte M-Schools, i allà veureu diguéssim l'apartat de Scratch Challenge, que us porta directament al projecte, a la web de Nodes. De totes maneres, si no la trobéssiu, ens envieu un correu. Recordeu, el correu de l'ICSTEC és mschools@xtec.cat. Qualsevol pregunta, qualsevol cosa, no trobeu el que sigui, ens feu arribar allà les qüestions. La Elisenda pregunta si cal fer tots els mòduls complerts. No, ni molt menys. Per participar a la iniciativa de Scratch Challenge, simplement heu de participar, fer servir part del material de Scratch Challenge. Simplement, només és això. Fareu un mòdul, en fareu dos, en fareu tres, començareu pel 1, començareu pel 3, agafareu el mòdul 1 o el mòdul 2, els unireu, fusionareu i els canviareu. Són els vostres materials, els podeu fer vostres com vulgueu. Sabeu que el Scratch Challenge l'any passat a l'Student Awards va ser el primer any i la mecànica aquest curs serà exactament la mateixa. Es llançarà un repte amb un tema concret i els alumnes hauran de presentar un programa fet amb Scratch que tingui com a temàtica aquest repte en concret. Aleshores, vosaltres haureu arribat més amunt o menys amunt. No passa res, en funció del vostre nivell, podeu participar en el Scratch Challenge en diferents categories, que ja veureu que la setmana que ve això ho tindrà molt clar, com a màxim l'altre. Però no cal fer tots els mòduls, simplement fer servir part del material de Scratch Challenge i sobretot, importantíssim, haver-nos contestat el qüestionari per saber que vosaltres l'esteu fent, per tenir-vos en compte a l'hora de quan us inscriviu, de comprovar que ho esteu fent i que utilitzeu els materials. Els alumnes necessiten correu electrònic per poder treballar i compartir projectes amb Scratch? No. En els propis materials, ja ho teniu explicat, vosaltres com a docents us feu un compte docent d'Scratch i sou vosaltres qui gestioneu els comptes dels alumnes. Per tant, no és necessari que els alumnes tinguin un compte de correu per fer servir Scratch. No és necessari. Jo començo demà. No sé què és Student Awards. Els Student Awards és el concurs que es fa al juny, a finals de curs, diguéssim, més o menys la primera o segona setmana de juny, on els alumnes que han estat fent Scratch Challenge o App Education poden participar amb les seves produccions. Els alumnes que han fet Scratch Challenge enviaran un programa fet per ells sota una sèrie de condicions, que són les bases que surten en el concurs. Els alumnes d'App Education, unes apps i un material associat de models de negoci, màrqueting, etc. Enviaran això, els envia això, es fa una tria de finalistes i aquests finalistes van al concurs final on defensen els seus projectes o bé solucionen als alumnes d'Scratch un repte concret in situ en una hora i mitja. Teniu tota la informació a la pàgina de M-Schools directament, tant a la pàgina del projecte M-Schools, que us ha dit l'Albert, com a la pàgina d'ICSTEC. Són les mateixes informacions, les teniu col·locades als dos llocs. Allà teniu tota la informació de totes aquestes iniciatives. Si es realitza només la iniciativa de Scratch Challenge sense participar al concurs, llavors es finalitza amb un projecte final. A cada mòdul, si us heu mirat els materials, cadascun dels mòduls de Scratch tenen un repte final pels alumnes, però no és realment un repte final, sinó que és un repte que es va desenvolupant mica en mica al llarg del mòdul, al llarg d'aquestes 12 sessions. Per tant, cada vegada que fan un mòdul, els alumnes el que han fet és desenvolupar petits reptes, però a la vegada, en paral·lel, un repte final. Aquesta és l'estructura de cadascun dels mòduls de Scratch. La Maria em pregunta això també del concurs, si han d'haver fet els tres mòduls, ja he contestat abans que no fa falta. Calen tauletes per treballar amb App Education? No, es pot fer absolutament amb portàtils i ordinadors de sobretaula, cap problema perquè App Inventor té un emulador i es pot treballar perfectament directament amb l'ordinador, no hi ha cap problema. Es pot aplicar Scratch Challenge en un extraescolar d'una empresa externa a les escoles? Els materials que hem desenvolupat
són Creative Commons, per tant, és materials oberts. Evidentment, com totes les llicències Creative Commons, s'ha de dir quina és la font. És a dir, que no es pot fer una apropiació d'autoria perquè l'autoria és del Departament d'Ensenyament i del projecte Més Cults i de la GCMA. Amb ús no comercial, exacte. Com puc assegurar-me que he inscrit al meu centre? En aquests moments estem acabant de rebre totes les respostes dels qüestionaris i processant-les. La setmana que ve rebreu tots un correu dient hem rebut les vostres dades correctament, sabem que esteu fent o Scratch Challenge o App Education i per tant entreu a la nostra base de dades i ja comencem a enviar-vos informació, etc. A la web Nodes.xtech, que és allà on podem inscriure, on ens podem inscriure als mòduls. Hi ha límit de places? Potser no m'he explicat bé. A veure, el que teniu, els materials d'Scratch són materials que podeu fer servir directament a la web de Nodes. Allà teniu el curs pels alumnes, absoluta i totalment desenvolupat i feu servir directament a les aules. Simplement heu de tenir els alumnes a davant d'un ordinador perquè ho necessiten per Scratch i, a més, per veure mica en mica com fan els exercicis. I ja està. Un altre tema és que vam enviar un qüestionari a tots els centres dient si com a centre esteu interessats a participar en aquesta iniciativa de M-Schools, sisplau, contesteu un qüestionari amb les vostres dades. I en aquest correu hi havia un enllaç a aquest qüestionari. Si no l'heu rebut, si des de direcció no us han enviat aquest qüestionari, us han passat aquest correu o aquest qüestionari, si no us heu inscrit o no sabeu si ja us heu inscrit, ens escriviu, ens feu un correu a mschools@xtech.cat i ens pregunteu el vostre cas. No patiu perquè us enviarem aleshores el qüestionari si no el teniu o us confirmarem si esteu apuntats o no esteu apuntats. Cap problema. Però ho farem això centre a centre. És necessari treballar des de la web d'Scratch, al meu centre, a l'internet? No, es pot treballar offline. Es pot baixar Scratch directament a l'ordinador i treballar a l'ordinador. No és necessari estar treballant online. Es necessita estar online si el que volem és guardar aquest programa que heu fet com a projecte a Scratch, però si no, es pot treballar perfectament offline. No hi ha cap problema. Nosaltres a l'institut, escola, som centre de màxima complexitat i tenim alumnes amb moltes dificultats d'aprenentatge i hauríem disposar d'activitats simples i motivadores. Josep Maria, jo crec que els materials de Scratch són molt adients per vosaltres. No sé si els has mirat, si els has valorat, però són materials que permeten que amb poc esforç hi hagi ràpidament una resposta. I això, de cara als alumnes, és molt agradable. Pel tema d'App Inventor, també és interessant perquè hi ha alguns dels temes que formen App Education són el desenvolupament d'apps que en 5 minuts tenen una app feta en el seu mòbil. I és molt motivador per un alumne tenir en el seu mòbil de seguida una app de, ja sé que són apps tontes, però en fi, són les seves apps, amb una imatge que si la toques fa un soroll o que pots dibuixar a sobre. Això, o sigui, ensenyar-ho a la família, als companys de l'escola que no estan fent precisament App Education o no estan fent Scratch, doncs és molt motivador. Jo crec que ho podríeu valorar perquè us aniria bé, jo crec que seria bo. Podem combinar aquests projectes d'Scratch juntament amb els de Snap for Arduino? Sí, sí, i tant que sí. Ho podeu combinar perfectament. És més, els materials els nous mòduls que sortiran d'Scratch precisament seran ja amb Arduino. Penseu que la idea d'aquests mòduls d'Scratch és que la complexitat es vagi incrementant des del mòdul 1 fins al mòdul 6. A l'1, 2, 3 el que hem fet és anar incrementant una miqueta la complexitat de la programació, però encara és programació directa. No, o sigui, els productes dels alumnes no surten de l'ordinador, no es fan materials, encara no hi posem
aquesta extensió, però a partir dels mòduls 5-6 el que farem ja és treballar amb Arduino, etc. Tinc un problema, jo no puc veure els materials, el que veig són les instruccions de com posar el curs a nodes, però el curs no. Però el curs no cal pels alumnes. Eva, no, a veure, si esteu en aquesta pàgina de nodes i aneu a la pestanya de Scratch, dins de la pestanya de Scratch posa curs Scratch. Al clicar allà veureu a la banda esquerra que hi ha un menú on posa mòdul 1, mòdul 2, mòdul 3. Al costat de mòdul 1 i al costat de mòdul 2 i al costat de mòdul 3, en aquest menú que hi ha a l'esquerra, hi ha una fletxeta. Si cliqueu a la fletxeta, allò és un desplegable i us sortiran totes les 12 sessions que forma cadascun dels mòduls. O sigui que els materials hi són allà. Fixeu-vos en aquest menú lateral de l'esquerra i que té la fletxeta per obrir totes les sessions. A la meva escola anem al francès per App Education. Encara estem a temps de poder fer Scratch Challenge. Millor enviar correu, com has dit, i parlar-ho, no? Sí, envieu correu perquè, tot i que feu App Education, si també voleu fer Scratch, també necessitem les dades d'Scratch. Per tant, ens envieu un correu amb aquesta qüestió i ja us enviarem el qüestionari i parlem per correu i us aclarim el que sigui. Cap problema. Eva, ah, sí, ho sento. Bé, molt bé. Cap problema, molt bé. És que pot ser que estigui una miqueta amagat i que no ho veieu. Sí, l'Elisabet diu, aquesta fletxeta em va costar trobar-la. Sí, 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 és veritat, t'has de fixar. Potser que ho posarem d'alguna manera que quedi com a més clar, però teniu raó, per això l'Eva no ho trobava. Cal que els alumnes tinguin Gmail per App Education? Sí. Sí, perquè es treballa de forma col·laborativa contínuament. Treballen amb Drive, es demana que es treballi amb Drive perquè han de fer els documents en equip i en grup. Són una empresa en el tema d'App Education i, per tant, han de treballar com a tal, com a empresa. Per tant, sí, és necessari tenir un correu de Gmail que puguin treballar de forma col·laborativa. L'Eva diu, però només seran sessions d'una hora i mitja i quatre sessions, què em recomanes que faci? Eva, és que la manera d'aplicar aquests mòduls depèn de l'organització del teu centre. Cada sessió està pensada per una hora. No sé si en el vostre centre el que fareu, hi ha centres de primària, per exemple, que han decidit fer servir aquests materials com a projecte de centre i, per tant, estaran treballant tot un mòdul durant una setmana a totes les hores, o dos mòduls. L'organització dels centres de primària és molt diferent d'una a l'altra, per tant, heu de trobar el millor encaix en cadascun dels casos. En això us podem donar idees, però és una qüestió més d'organització escolar, més que d'una cosa tan estricta com pot ser App Education, que és una assignatura per se. La Maria em diu, cal que sigui Gmail o pot córrer sota Gmail, com el correu propi de l'escola, mentre sigui aquest, us permeti un espai virtual de treball pels alumnes perquè puguin treballar com a grup i com a empresa, és igual que sigui Gmail o que no ho sigui, això és indiferent. Però sí que és important que puguin treballar de forma col·laborativa i han de tenir un espai virtual de treball. Tipus Drive, exacte, tipus Drive. La Núria diu, estic treballant a App Education i treballem amb el Drive. S'ha de plantejar potser treballar en Classroom, ho dic perquè tinc 1.000 carpetes compartides. Núria, pensa que nosaltres el que us proporcionem amb App Education, tant el de tercer com el de quart, és un Moodle, no és un Classroom, no està adaptat a Classroom. Per tant, és treballar amb l'entorn Moodle i a partir d'aquí triar a veure quina eina virtual us va més bé per poder tenir espais col·laboratius de treball. Nosaltres pensem que Drive és fonamental i, a més, hauria de saber-ho fer servir perquè, a més, us serveix per moltes altres coses. Després podeu aplicar extensions, etc. De fet, creiem que és el més còmode. Què més? Em podries donar el consell de cara a organitzar-nos per iniciar els alumnes a Scratch per fer abans de Nadal el salt Snap for Arduino i tenir cosetes a punt pel 23 de febrer per presentar a Barcelona? Josep Maria, no sé massa bé
vols preguntar amb això, si no et sap greu, si em poguessis enviar un correu i fer-me la pregunta una miqueta més concreta, torno a repetir a mschools@xtech.cat, intentaré ajudar-te, intentarem ajudar-te així ens focalitzant més el teu dubte. El paquet Moodle és perfecte per adaptar-se al sistema TIC dels centres educatius. Gràcies. Doncs perfecte, Xavi. Fantàstic que us vagi bé. Creus que és una manera de crear un curs Moodle per Scratch Challenge? M'ho estic rumiant pel segon trimestre. Doncs Elisabet, espera't. Para el carro. Para el carro perquè ho estem preparant nosaltres. Espereu-vos. Nosaltres el que hem fet és pensar en Scratch per primària i en Scratch per primària no podíem posar els materials en un Moodle perquè la majoria dels centres de primària no treballen en Moodle. I és per això que ho hem posat en una plataforma, en una web com Nodes, perquè tots els alumnes de primària hi puguin accedir. Però també sabem que hi ha, que som centres de secundària que fareu servir Scratch i us va molt bé tenir un Moodle. Per tant, el que estem fent ara és passar el material de Nodes a tenir també la versió Moodle per als centres de secundària. Ho estem fent, però no puc dir quan ho acabarem. Si ho necessites per allà, doncs millor que comencis, però si pots esperar-te, doncs intentarem fer-ho. El repte que es fa l'Albert diu, el repte que es fa cada mòdul és el que es presenta al Scratch Challenge o un cop surti la convocatòria hauran de fer un repte concret? Hauran de fer un repte concret, Albert, perquè clar, no pot ser que siguin els mateixos reptes que estan fent mentre fan els mòduls. Entre altres coses perquè alguns centres només faran el mòdul 1 i altres faran el mòdul 2 i el 3. El repte que es plantejarà és un repte tipus tema, ja ho veureu. Teniu les bases de l'any passat, són molt similars, seran molt similars. Podeu consultar les de l'any passat per tenir més o menys una idea o esperar-vos una setmana, vull dir, que amb no res ho tindreu a la vostra disposició. Doncs, Elisabet, si pots esperar-te, fantàstic. Ens dones una mica de marge perquè aquest ha sigut un curs així d'un estrès bastant important en totes aquestes coses noves i així tenim més marge pel tema aquest. A veure si tenim alguna cosa més. Pel tema extraescolars d'abans, que no m'he explicat bé. Des del nostre escolar podem presentar-nos a l'Student Awards? No, la història està pensada per centres escolars, és a dir, per fer servir Scratch dintre de l'horari escolar i per fer App Education dintre de l'horari escolar. Perquè un dels objectius de mSchools precisament és incentivar la competència digital dels alumnes i el que volem és que això s'estengui a tots els alumnes i la manera és fer-ho dintre dels centres perquè tots els alumnes puguin accedir. I per tant, està pensat Student Awards per centres i per el desenvolupament dintre de les hores escolars. Com... es treballarà la programació de robot com el Lego Widoo als mòduls? Estem donant-li voltes, Laura. Estem donant voltes a veure com fem aquests mòduls 5 i 6. Ho sabreu després de Nadal, jo crec que ho tindrem clar. Tinc aquí a davant meu a la Cèlia, que és la persona que està treballant sobretot també amb tot aquest tema d'Scratch. Som l'equip de mSchools al departament i estamos en ello. En aquests moments estem doncs, molt contents de que hi hagi hagut aquesta gran acollida d'Scratch i estem anant contra rellotge per posar-nos a la vostra disposició i poder arrencar doncs, els tallers que farem ara, les bases perquè les tingueu i necessitem una mica de repòs per seguir continuant amb la creació d'aquests mòduls. Jaume, impressió 3D també hi estem treballant, també ara en aquests moments... fins i tot hi haurà un curs telemàtic sobre el tema d'impressió 3D. És una novetat, una primícia mundial i us arribarà també aviat a la informació. L'Scratch per a quins cursos de primària és més adient? Depèn de cada centre. Nosaltres vam pensar-ho quart, cinquè, sisè aproximadament, però clar, hi ha centres que comencen abans. Depèn
de les vostres iniciatives, de la vostra dinàmica, del que hagueu fet, no hagueu fet, de les ganes i de llançar-vos, que la canalla sorprèn, i ho sabeu. La canalla, per petita que sigui, es pot enganxar. Hi haurà altres coses que podrem parlar un altre dia, amb iniciatives per més petitons, que no sigui tant de programació pura i dura de blocs, ja n'anirem parlant. Què més? Una cosa que sí que us volíem dir, tot l'equip del programa de MSchools, és que estem molt, molt, molt contents de l'acollida que ha tingut Scratch Challenge, del seguiment que està tenint App Education. Això és fantàstic. Vol dir que en teniu ganes, que els alumnes estan motivats, que sou valents i que us llanceu a fer tot això. Us volíem dir una miqueta de xifres. En aquests moments apuntats alumnes que en principi estan treballant amb vosaltres a App Education són uns 20.000, més de 20.000, són uns 22.000, i Scratch també són 20.000, per ser el primer any que fan la iniciativa. Això és impressionant. O sigui, són 40.000 alumnes catalans que estan fent alguna d'aquestes dues iniciatives MSchools, i això és fantàstic, perquè vol dir que hi ha ganes, que sou conscients de que això és un repte que és molt bo pels vostres alumnes i que és un repte per vosaltres segur, i, bueno, i per nosaltres, perquè tenia tanta gent al darrere fent servir els materials i demanant-nos coses, doncs ens posa molt, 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 molt contents i ens fa un repte a nosaltres també. Doncs sembla que anem acabant. Farem un repàs de totes les preguntes per si ens hem descuidat alguna per respondre. Recordeu, qualsevol qüestió, mschools@xtech.cat. Llegim nosaltres, tant la Cèlia com jo mateixa, llegim el correu. Us contestarem a totes les preguntes que necessiteu i estigueu pendents dels vostres correus, perquè us anirem enviant informació. Aquesta web de nodes de programació robòtica també s'anirà actualitzant, anirà creixent. Veureu que us serà de molt ajut. Serà un punt de trobada de tots nosaltres. També farem comunitat a través d'aquest nodes. I res més. Amb l'usuari d'Scratch d'alumne, ells hi poden treballar i investigar pel seu compte des de casa. Sí, cap problema. Vull dir, ells poden estar treballant a casa i haurien de fer-ho, sobretot perquè és molt important que les famílies vegin què estan fent els vostres alumnes. Només amb les famílies enganxades i tal, podem aconseguir que això vagi creixent cada vegada més. Doncs moltes gràcies per tot. Realment és fantàstic tenir-vos al costat aquí dient, vinga, volem més coses, impressió 3D, va, vinga, Arduino, i tot això perquè ens motiva a fer totes les coses que estem fent i que sabem que us poden ser d'utilitat. Res més, l'Albert us dona us despedeix i ja sabeu on ens podeu trobar. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Roser. Gràcies a tots per estar aquí avui i aguantar fins al final. Veig que encara estem gairebé tothom. Només vull fer esmena ràpidament de que teniu les diapositives que us havia comentat al principi disponibles com un handout. Si ho veieu en el vostre menú, busqueu a la mà dreta, veureu un PDF que està allà i podeu veure una miqueta la informació que hem estat parlant allà. I res més, estigueu molt atents, estigueu atents als canals de comunicació que hem servit, tant el Twitter com les webs, com tota la informació que veureu a través dels diferents canals, per veure també quan fem les convocatòries, que vindran aviat, de concursos, els llançaments de tot el que m'està comentant l'Roser dels nous mòduls, totes aquestes coses. Estigueu molt atents perquè vindrà, us ho comunicarem també. I sempre que tinguem les vostres dades, com comentava la Roser, els vostres correus electrònics, us podem fer arribar aquesta informació també. Per tant, us animo que si no ho heu fet ja, us apunteu i ens deu la vostra informació. Fins aquí acabem. Gràcies a tots per ser-hi i fins la propera. Sort i adeu.